La vaig conèixer a Pàdua, quan jo encara era massa jove. Aviat em vaig aprendre de memòria la manera com els seus llavis dibuixaven una prominent sensualitat i en la caiguda de les seves comissures una congènita tristesa, el perfil del seu nas recte, la manera de creuar l'habitació amb diligència però amb perceptible desànim, com si una mà invisible empenyés les seves espatlles cap endavant, els seus trets, el so de cadascun dels seus moviments.